I avui de matí la conselleria, la consellera de Serveis Socials, Fina Santiago, ha assegurat que es treballa per homologar les categories laborals i equiparar els salaris entre els treballadors de l'antic consorci que depenia del Consell d'Eivissa i els que el 2015 varen passar a la Fundació per la Dependència del Govern. Hi ha uns 90 treballadors afectats que suposen un 35% del total de les plantilles de les residències per a persones amb discapacitats de Can Raspalls i la de Majors, de Can Blai. Ahir alguns d'ells manifestaren el seu malestar, denuncien que, tot i tenir les mateixes funcions, cobren fins a 5.000 euros bruts anuals menys. Nosaltres confiem que els propers mesos aquesta homologació sigui una realitat. Tenen la raó, li donen la raó, és un dels objectius a complir, però en política tota la vegada no és possible. No és possible l'homologació, l'augment de ràtios, la millora de les infraestructures, recuperar residències privades per la pública.